La Plana sona. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al quart i últim programa de La Plana Sona. El programa d'avui, tot i que sigui una mica més trist perquè ja estem acabant, em fa moltíssima il·lusió perquè tenim de convidada a la Cèlia Pizarro, com ha comentat que està una mica nerviosa, una alumna que aquest any ha acabat la seva etapa a l'Institut La Plana després de cursar-hi l'ESO, un intens batxillerat i una exitosa també selectivitat. Així que si et sembla, Cèlia, comencem? Sí. Jo vull anar a la platja amb tu i fer l'amor després dinar amb plats bruts. Tardeo de mojito, teteo malbenito, són bones vibes tot el que faig amb tu, perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu. Abans de començar, saber que la Cèlia, com he dit, aquest juny ha acabat el seu pas per l'Institut La Plana. Com deia, després de secundària va decidir cursar el batxillerat humanístic, com jo, i s'ha presentat a la selectivitat. I avui posarem especial atenció en això, en aquests 2 últims anys de batxillerat i la selectivitat, perquè preocupen a moltíssima gent, jo inclosa. És la meva gran por ara mateix, acabar aquest segon i haver-me de presentar a la selectivitat. Així que a veure si podem resoldre'ns una mica de dubtes. Primer de tot, m'agradaria que descriguessis com ha estat el teu pas per l'institut, començant des de l'ESO i ara que has acabat segon de batxillerat, així és un resum. Bé, doncs vaig començar això, primer d'ESO, una mica espantada perquè no era el lloc que jo m'imaginava. Jo pensava que aniria amb tots els meus amics i em van separar de tothom, però de seguida vaig veure que va ser la millor decisió que podia haver pres, juntament amb la meva família. Ha sigut un institut que sempre m'ha acollit, on he pres moltíssim, he crescut sobretot a nivell personal, i per aquest mateix motiu doncs, em vaig decidir que volia quedar-me a fer batxillerat, i de veritat que no puc estar més contenta. Com destacaries també aquest pas per secundària? O sigui, centrant-te només en aquests 4 anys de l'ESO, perquè a mi em va passar que jo no vaig cursar l'ESO a l'Institut La Plana, però que entres a primer d'una manera i a quart és com un canvi radical de tu personalment, no? És molt més gran, i el mateix passa a batxillerat, que ara també en parlarem. Sí, doncs això, vaig començar amb molta por, perquè era una nena que no estava acostumada als canvis, i doncs em feia una mica de respecte, però ho recordo com de moment els 4 millors anys de la meva vida. M'ho vaig passar superbé amb tota la gent. Això, vaig aprendre que tots els canvis són cap a millor, i això, que ho recordo amb molt d'amor i que sense cap mena de dubte ho tornaria a viure una i 1000 vegades. I a més que l'Institut La Plana, abans d'entrar-hi, sempre té com molt mala fama. Exacte. Des de fora, i jo a l'entrar-hi vaig pensar, clar, imagina't tu que ara és veritat, no?, tot això com estan dient, però entres i te n'adones que res a veure, i que és un centre que t'acull, facis el curs que facis, t'orienten i en tot moment. Què és el que recordes relacionat amb això, amb més amor de l'ESO? Allò, un moment que diguis, mira, aquest moment, segurament n'hi ha molts, però aquest moment, aquest profe em va dir això, o vaig conèixer aquest amic, i explica'm una mica. Doncs amb més amor, recordo algo així molt general, és que cada dia quan tornava a casa li deia a mare, mama, avui he plorat de riure. O sigui, cada dia era un xou. Em pixava de riure, era superfeliç, de veritat, increïble. I el que no tant, potser el fet de començar amb tants exàmens, amb el canvi aquest de primària, potser. Sí, això, el fet de trobar-me allà el primer dia i no conèixer pràcticament ningú, coneixia a 2 persones. Ja. I això, i també la meva autoexigència i tot, però no, molt bé tot. Ara parlarem ja una mica del batxillerat, perquè jo quan estava a l'ESO te'n comencen a parlar, jo què sé, sí que és veritat que primer ja et diuen batxillerat, que, aviam, deixar clar que també hi ha més opcions i que totes són vàlides, però en tercer d'ESO, quart d'ESO ja t'ho comencen a posar com més a full, de dir-te, mira, és que ja t'hi has de començar a trobar, perquè després d'aquí, com descriuries el batxillerat per tots aquests alumnes que tenen pensat fer-lo o que potser no saben ni què és per orientar-los?
Bé, doncs jo ho descriuria, si ho hagués de fer amb una paraula, amb intensitat, perquè són 2 anys, són molt intensos, Sí. tant primer com segon, i sí que el nivell va pujant constantment i tens molta pressió, però al final és una cosa que és un període de temps en el que tu lluites pel que vols, perquè si tens un objectiu, doncs si vols anar per ell, són 2 anys que has de passar, i això que també aprens moltíssim a nivell personal, a nivell acadèmic, comences també a fer-te gran, a decidir el que vols, què no vols, i és una cosa que es nota molt. Jo crec que és l'etapa de la meva vida en què estic aprenent més i noto com molts canvis a nivell personal de la meva manera de pensar, i també és com realment t'estàs formant. Exacte. I surts que te'n vas a la universitat i fa molta por, sobretot per la pressió que sents tota l'estona, la selectivitat, Sí. però al final em sembla una manera com molt maca d'anar veient com el teu objectiu al final del túnel. Jo, per exemple, que vull fer periodisme, ho comentàvem en el segon programa, crec que era amb l'Aida, fer batxillerat és com, i fer aquest podcast, el treball de recerca, és com cada vegada ho tinc més a prop i cada vegada, i llavors penso que tot i haver de passar aquests 2 anys que realment són molt durs, són una merda, després és com que et reconforta com tenir l'objectiu molt present tota l'estona. Quins són els teus consells per afrontar-lo? Perquè jo, és veritat que m'has donat, la Cèlia com he dit ha acabat segon i jo primer, i sempre que me la trobava pel passeig li deia Cèlia, és que tinc molts exàmens, és que no sé què faré, és que em moriré, i la Cèlia sempre tenia com bons consells. Llavors, si els pots compartir una mica amb tothom. Sí, bueno, això, el primer de tot, a mi el que més m'ha ajudat és tenir un objectiu clar. No cal que sigui des del principi, però també vas veient com es va definint el que tu vols i què és el que vols perseguir. Això m'ha ajudat moltíssim. Jo personalment vull fer educació i ho he tingut bastant clar des del primer moment, i això doncs m'ha ajudat a no rendir-me i anar tirant endavant. I també una cosa que he tingut molt present és que al cap i a la fi ningú s'ha mort per fer batxillerat. No. I que tothom s'ho pot treure, només són ganes i esforç, que això, si saps el que vols i vols anar a aconseguir-ho, doncs vas fent i al final no te n'adones i ja ho hauràs superat. I és això, no te n'has adonat i ja has acabat primer. No, i és que jo veig la universitat i penso, aviam, si tu d'aquesta gent ha entrat a la universitat, tu no seràs menys per no entrar-hi, vull dir, et costarà més, et costarà menys, trauràs més nota, trauràs menys nota, però sempre tens com el camí per arribar-hi amb molt esforç i com dedicació constant de cada tarda una mica. Llavors, el mateix que t'he preguntat amb l'ESO, què és el que recordes potser amb més carinyo de batxillerat i el que menys? El que recordo amb més carinyo són els meus companys, que tot i la pressió i les males estones que passàvem, sempre trobàvem un moment per passar-nos-ho bé. De fet, els professors sempre ens deien, aviam, però vosaltres esteu a batxillerat, esteu a l'ESO, i els de primer també us quedava una mica flipant a vegades. Vam anar un dia a una excursió, vaig flipar, la lieu moltíssim, però també és com guai que trobeu aquests moments per alleugerir una mica la pressió, i jo crec que està superbé. Sí. I el que no tant? El que no tant, doncs, òbviament, la pressió constant, el fet de no poder descansar en cap moment perquè sempre tens alguna cosa al cap, alguna cosa que has de fer. És que sempre acabes un examen i dius, ja està, un altre. No, i és el que més he notat quan he acabat, Sí, és increïble. Ara deus estar, vivint la vida. Ara penso, aviam, amb què em preocupo? I no em surt res, no hi ha res de què preocupar-se. Encara tinc el treball de recerca, que tot i que ho estic disfrutant moltíssim, és com que acabo una part i dic, no, és que encara et falta editar això, és que encara, i penso, ho has de presentar, ho has de defensar, bueno, és com un patir constant, també depèn de la manera que siguis. Exacte, perquè totalment. a mi em passa molt de que m'exigeixo molt, però també tinc companys que van passant més calmadament i també està superbé i ojalà, tant de bo, saber-ho fer jo, perquè la veritat que es passa millor. Ara, com he dit abans, doncs parlarem una mica de la selectivitat, un tema que em preocupa bastant. Què ens en pots dir? Si és tan dur com diuen, la teva experiència, una mica això que comentàvem abans de començar, com que descriguis les teves sensacions al fer la selectivitat. Bé, doncs la selectivitat, com ja pots saber, és una cosa de la qual et parlen en tot moment, tant a primer i a segon encara molt més. Al final, jo el que més he vist i també he compartit amb els meus companys és que a l'institut ens preparen molt bé per la selectivitat, o sigui, al final no notes el canvi. Jo estava allà a l'aula i de cop me'n recordo que al fer el primer examen estava a la meitat i que era l'examen de castellà, vaig aixecar el cap
i vaig dir, és que no m'ho puc creure que estigui aquí, perquè havia fet exàmens de la Montse Lucas molt pitjors Sí, sí. que el que Atenció a estava la gent fent. que vol fer batxillerat, perquè la Montse Lucas, bueno, va fort, per fer els exàmens. Va forta, però al final és una cosa... Bueno, nosaltres ho dèiem tots, que al final doncs ho vam agrair moltíssim perquè no ho vam passar com de qualsevol manera, tot bé, no... És com que t'ho pinten molt malament a vegades, hi ha molta pressió, tots els alumnes diuen el mateix, però estàs allà, no te n'adones i ja has acabat. Quin és l'examen que diries que m'ha costat més o estava més nerviosa? Jo estava molt nerviosa per llatí. És que, mare de Déu, jo crec que, bueno, no podré obrir el diccionari, tia, és que t'ho dic de veritat, No. Però és que a més jo llatí, ja ho sabrà l'Aida. Hola, des d'aquí. Sí, l'Aida. No, a la classe érem 5 o 4 i és que no passàvem del 6 en tot el curs i tenia molta por, perquè pensaves que veuràs, ho faré tot al revés, tot, i al final vaig treure un 7,5 que no havia fet en tot batxillerat. En sèrio? No, de veritat, quan ho vaig veure em vaig posar a plorar de l'emoció. Encara no li he dit a l'Aida, se'n deu estar assabentant per aquí. Buah, doncs mira, la Cèlia ha tret un 7,5, que és una crac, que sempre diu que no, És però que no, mira... és que l'Aida mateixa segur que ho pensava. No, home, no, sí, tenia molta confiança posada... Bueno, té molta confiança posada en tots els alumnes, que això també ajuda molt. I tant, i tant, i tant. Llavors, finalment, què tens pensat fer de cara a un futur? La universitat? Perquè jo això és un tema que volia entrar-hi perquè molta gent et diu marxa, vés a Barcelona, i tu has decidit quedar-te a Vic. Explica'm una mica per què, si te n'empenedeixes, si, jo què sé, tens com una mica l'espineta de dir, ai, no marxaré, què et passa pel cap? Jo tenia pensat seguir com les corrents de tothom, que és la universitat, me'n vaig de casa, vaig a un pis d'estudiants, i tot, i en tenia moltíssimes ganes, però m'he trobat amb que aquest any a batxillerat ja he estat treballant aquí, ja tinc com bastant al meu lloc, estic bastant com tranquil·la on estic, i després també a l'hora de fer recomptes de preus i tot, que poc se'n parla. No, se'n parla molt perquè és caríssim, És molt car tot, i clar, aquí a Vic doncs, el preu és molt elevat, el de la carrera, però després si et pares a comptar transport, allotjament, menjar, tot, et surt el mateix o fins i tot més car anar a un pis a Barcelona que no pas quedar-te aquí. I sí que em queda una mica l'espina d'ostres, jo sempre he volgut viure en un pis d'estudiants, però bueno, tampoc està tancada l'opció. Pots començar la carrera aquí, després marxar, m'encantaria també marxar fora. Fer el màster a fora, exacte. I que acabem la carrera superjovens realment, amb 21 anys. I ja, jo crec que pots després d'allà especificar-te en alguna cosa, fer el màster, vull dir que no és una porta que se't quedi tancada, totalment. 100%. Abans deies que treballes a l'escola de dansa TLS, que la Cèlia és una ballarina increïble, i encara millor, però com has compaginat aquests 2 anys la feina amb els estudis? Perquè si la meitat del dia te la passes a l'institut, l'altra meitat te la passes a l'escola de dansa. Totalment. No és una cosa que m'han preguntat moltes vegades, i si ho paro a pensar, jo tampoc sé gaire com ho he pogut fer, perquè si ho veig des de fora penso que no ho podria pas fer, però al final sí, compaginar els estudis, treballar allà, també he ballat, he competit, alhora vaig al CAO, ja ho saps. Sí. Doncs jo crec que, ho aconsello molt no deixar de banda el que a tu t'interessa, perquè és una manera per deixar de mirar una mica pels estudis, que sempre va bé, i al final doncs amb una mica d'organització, sobretot ganes de fer-ho tot, doncs òbviament tant jo com qualsevol persona ho pot fer. Doncs moltes gràcies, Cèlia. Fins aquí l'últim programa del podcast La Plana Sona. A mi com a estudiant que he de fer la selectivitat, aquesta conversa m'ha anat superbé per inspirar-me, per enfocar-me i per al final treure-li una mica de pressió. I que, això, que agafo tots els teus consells, me'ls emporto per aquest any, que segur que m'aniran superbé els meus companys també. També donar les gràcies a en Guillem Rico, que m'ha fet de tècnic tots aquests dies aquí fent el podcast, que l'he fet molt senzillet perquè tampoc tinc més temps, però amb molta il·lusió, que espero que agradi molt, i poder-li donar també una bona edició al llarg de l'estiu que queda. I ja està, moltes gràcies per escoltar-me i fins la pròxima. Adeu! Adeu! Sempre he defensat els productes de la terra, ara mina
enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer.